Al 1868, Barcelona era una ciutat en ple creixement demogràfic i econòmic. La potent industrialització provocava canvis a una velocitat prodigiosa. Creixien els conflictes socials i alhora una classe emergia, la burgesia. Mercè Ancizu Vila va néixer al carrer de la Llibreteria el dia 18 de maig de 1868. El seu pare, Ignasi Ancizu, era fill de banquer i nebot de Manuel Girona, mecenes de la façana i el cimbori de la Catedral de Barcelona. La mare, Josefa Vila Bacigalupi, era cosina del magnat barceloní Eusebi Güell. Ells van ser els primers de deixar-me. Als 10 anys ja era orfe i vivia amb els avis. Al seu voltant, la ciutat canviava d'aspecte arquitectònic i també urbanístic. Els darrers avis van morir quan la Mercè tenia 15 anys. Va quedar sola, sota la custòdia d'un tutor legal, mossèn Matías Padró, i la protecció del seu oncle patern, Joan Ancizu. La proximitat amb la família del cosí Eusebi Güell i els marquesos de Comillas la va fer permeable a l'ambient cultural de l'època. Seduïda per aquest ambient cultural, va conèixer el gran poeta Jacint Verdaguer, l'activista de la Renaixença Jaume Collell i l'escriptor Ramon Picó, entre d'altres. Les noies soles i de bona posició de la seva època rebien el guiatge d'un director espiritual. El canonge Jaume Collell va exercir aquesta funció. A més, ell esdevindria el seu mentor per sempre més. Amb la meva cosina Isabel Güell ens férem inseparables. Ella va posar música a algun dels meus poemes, com ara El cant del sometent. Durant l'adolescència, va començar a desenvolupar una gran passió per la literatura i per totes les manifestacions artístiques. Era una dona de lletres, culta i refinada. Amb les influències culturals que rebia i el meu esperit autodidacta, el meu pensament s'anava fent més independent i crític, sobretot pel que fa a la història i la realitat del meu país, a les manifestacions artístiques, sentia molta predilecció per la poesia religiosa i patriòtica. Jacint Verdaguer va ser el seu guia literari. Ell la va introduir a la poesia mística. Li va ensenyar com la poesia pot esdevenir una ofrena als que sofreixen, pot estar al servei de la pobresa. A començament de l'any 1888, un viatge va canviar la vida de Mercè Ancizu. Durant la meva adolescència i joventut vaig realitzar molts viatges, però quan tenia 19 anys, una estada a Itàlia va canviar la meva vida. El canonge Jaume Collell, director de la Veu de Montserrat, l'escriptor Martí Genís i Aguilar, la barcelonina Mercè Ancizu, el mallorquí Josep Maria Cirera i el biguetà Josep Genís van emprendre un viatge de 46 hores en tren fins a Roma. Collell diria: havent entès la Merceneta que jo anava a Roma com a delegat diocesà per les solemnes festes del jubileu sacerdotal del papa Lleó XIII, me demanà si jo la voldria en ma companyia. No és la primera vegada que Jaume Collell visitava Roma amb missió catòlica, com a periodista, activista cultural de la Renaixença i delegat diocesà. El viatge de Jaume Collell i Mercè Ancizu a Roma tenia una triple missió: l'assistència a la missa jubilar de Lleó XIII, la presència d'una representació catalana a l'audiència papal amb la delegació espanyola i la canonització de Sant Pere Claver, un sant català. Durant l'audiència papal, el dia 7 de gener de 1888, Jaume Collell lliuraria al pontífex un exemplar de Lo somni de Sant Joan, de Jacint Verdaguer. I en passar Lleó XIII davant la nostra colleta de catalans, se girà i tornà a la Merceneta, i aleshores mirant-la amb fixesa li posà ses dues mans sobre la testa i li digué: «Altra volta ti benedico». Baixàrem les marmòries escales del Vaticà sense dir ni paraula, ella plorant.
Continuaren el viatge cap a la regió d'Úmbria i la ciutat d'Assís, que són, ja al segle XIX, punts capitals de l'itinerari turístic religiós. Sense que m'ho hagués demanat l'hauria portada a Loreto i Assís, puix pressentia que ella per aquelles terres no hi tornaria. Quan li vaig dir que aniríem a la ciutat, bressol i sepulcre del sublim Poverello, florint sus llavis una mitja rialla d'espiritual alegria. Per a Ancizu, Itàlia va representar un viatge iniciàtic. Allí es refermà a la seva voluntat de trencar amb l'estatu quo de jove aristòcrata. Allí es faria real la seva renúncia al món i als seus privilegis, com Santa Clara d'Assís. Itàlia, per la futura Clarissa de Pedralbes, era un viatge al fons de l'esperit. No sospireu, mes filles, que nit he vist lo sol. Trobim un Déu pobríssim, l'amor de mes amors. Itàlia, colpida dalt a baix mercè Ancizu, fins al punt que 13 anys més tard diria el poema Dolços records. Quan me'n recordo, lo cor no em basta. Se'm mullen sempre los ulls en plor. A la tornada de Barcelona ja res no seria igual. A 7 mesos del seu retorn, el dia 20 de juny de 1888, va ingressar a Pedralbes com a postulant. Aquell dia s'avillà de gran gala, ella que sempre havia vestit amb senyorial modèstia. Fins un xic desgairada, volgué començar son noviatge espiritual amb la santa pobresa, ricament engalanada de blanc. El dia 6 de novembre de 1890, professava com a monja clarissa i prenia el nom de Sor Eulària. Sor Eulària va plasmar els seus sentiments més íntims en aquell moment en el poema Deus meus et òmnia. Ara ja em té robada. Jo el vull ara tot sol. La llum ja més tenebres, la terra, camp de mort. Estrelles que em plevien, si no us veig més, mellor. Aucells que em desvetllàveu, podeu cantar ben fort. Cantau, que no us escolto. No vull deixar mon son. Sols ell sap desvetllar-me, i ara jo el vull tot sol. Els anys anaren passant, però Sor Eulària Ancizu tenia una salut dèbil i va morir a l'edat de 48 anys. Així la recordava la premsa de l'època. Es una gloria de las letras catalanas, inspirada poetisa, culta escritora, la Teresa catalana. Su nombre será siempre recordado en las páginas de la historia literaria. La seva companya, Sor Asunción Estrada, la recordava anys més tard així. Malgrat les seves fermes conviccions, Sor Eulària va passar per moments de foscor, de neguits i de dubtes, de nit espiritual, d'aquells moments que Sant Joan de la Creu anomenava la noche oscura de l'alma. Talment com si Nostre Senyor es complegués en tenir-la en el laberint de l'obscuritat de l'esperit. És temps de sospirs i penes, lo temps més llarg i cruel, quan deixa l'ànima en dubte, quan dona i pren. Si un jorn sos ulls me somriuen, l'endemà no em vol dir res, i sabent com sap que em moro, lluny d'ell d'enyorança i fred, no em vol respondre si el crido, si el cerco s'amaga més. I un moment, si em dà esperança, tot de seguit me la pren. La tristesa interna que perseguia Sor Eulària reflectia tant en els seus poemes com en el seu rostre, un rostre venerable. Totes les hores que les seves tasques li permetien, se la podia trobar resant al tabernacle. La seva devoció la feia ser caritativa i cuidadosa de les seves germanes malaltes, mostrant un caràcter pacífic i serè. La seva humilitat era tal que no volia lloances. Ara bé, la seva opinió fonamentada i una aguda intel·ligència la van convertir en una gran consellera per la comunitat. Pocs dies abans de morir, la seva cosina, Isabel Güell i López, va poder visitar-la i recordant els anys d'infantesa plegades, Sor Eulària li va dir:
Recordes aquelles carreres per l'avinguda dels Tilers de la Torre de Pedralba per veure qui arribava primer al final? Doncs ja veus que us guanyo i arribo jo primer al final. Sor Eulària solia dir que demanava sempre a Déu que li mantingués la puresa dels 12 anys. Diuen les germanes que la van acompanyar en els darrers instants que la seva mirada reflectia la tendresa d'una nena de 12 anys. No em feu frisar, vida mia, no em feu plorar amb un amor, coronau-me prompte, prompte, si no em moro de tristor. Dau-me corona d'espines, no me la doneu pas d'or, jo vull la que vos portàveu per saber vostre dolor. Si faria, que fereixi, però ho tinc ja ferit lo cor.